Bon dia, soc Núria Molines Galarza, soc professora de traducció ací a l'UGI i avui vull parlar-vos de 5 llibres per a pensar les relacions entre la traducció i la deconstrucció, per veure un poc diferents perspectives filosòfiques que ens poden ajudar a reflexionar de manera crítica sobre la traducció. Bé, en primer lloc tenim aquest llibre d'Àfrica Vidal Claramonte que es diu En los límites de la traducción. He triat este, però la veritat és que podria haver triat altres llibres d'aquesta autora, perquè Àfrica Vidal va ser una de les pioneres ací al nostre territori a estudiar les relacions entre la deconstrucció i les teories postestructuralistes i la traducció. I va introduir al nostre país aquestes teories crítiques per a pensar d'una altra manera la traducció, però crec que este és un bon lloc per a començar a endinsar-nos en aquesta qüestió. Bé, en segon lloc tenim aquest llibre, que és un llibre d'entrevistes, que es diu Posiciones i és de Jacques Derrida. Quan comencem a treballar amb la deconstrucció, com que moltes vegades dins de l'àmbit de la traducció no venim de la filosofia, ens costa entrar en aquest corrent filosòfic. Ell explica un poc què és això de la deconstrucció i també és molt interessant perquè estableix algunes de les relacions que té aquesta disciplina o aquesta manera crítica de pensar amb la traducció. Dins d'aquestes perspectives crítiques i una mica més contemporànies cap a la traducció, un llibre que a mi m'agrada moltíssim és aquest d'Emily Apter, Against World Literature, on ella reflexiona sobre la qüestió de l'intraduïble, no com un entrebanc a la nostra tasca com a traductores, sinó precisament partint un poc de la idea de la deconstrucció com un motor per a inventar altres possibilitats per als textos que traduïm. I estableix també una reflexió molt interessant al voltant de les qüestions ideològiques i polítiques, al voltant de la qüestió de la intraduïbilitat, l'alteritat, etc. Aleshores, tot i que ella ve d'un àmbit més prop a la literatura comparada, crec que és un estudi interdisciplinari prou interessant. Una altra pensadora molt important al nostre territori és Pilar Godallol, que també bevent de fons postestructuralistes i de la deconstrucció i de l'obra de Derrida, ella fonamentalment s'ha dedicat a investigar les relacions entre qüestions de gènere i la traducció. Així, en aquest llibre, Espais de frontera, gènere i traducció, que és un poc l'obra un poc més important que ella ha escrit, planteja moltes reflexions crítiques al voltant del gènere, de la qüestió de la frontera, de les identitats híbrides que es veuen de vegades en qüestions racials, en qüestions de gènere, i ho relaciona amb la traducció i amb la tasca de les traductores com a part activa en la creació d'aquestes identitats i de com traslladem aquestes qüestions al nostre idioma quan traduïm. Molt recomanat també. Bé, i ara per acabar vos porte un llibre que no és tan acadèmic, és una mena de ficció assagística de l'autora Kate Briggs i es diu This Little Art. També hi ha una traducció al castellà de Rubén Martínez Giralde. I en aquests llibres són les experiències d'una traductora que es dedicava a traduir textos filosòfics, fonamentalment de bards, i és tota una reflexió sobre la seva tasca com a traductora, dels problemes que es troba, tant teòrics com pràctics, i crec que des d'una perspectiva de recerca i també des d'una perspectiva pràctica és un testimoni molt interessant perquè també ens fa reflexionar sobre les xicotetes decisions que prenim nosaltres a l'hora de traduir. A banda és una lectura molt amena i una miqueta més allunyada del text més acadèmic i més sec que de vegades ens costa una miqueta més de digerir. Bé, doncs espero que us hagi agradat i que aquestes lectures us aporten coses interessants i positives i us endinsen en espais de la traducció o de la traductologia que no coneixíeu fins ara.